¿Eso qué se ha roto? ¿Al picar aquí se ha roto o qué? ¿Por qué se ha roto? Vau dir que a casa vostra hi havia una gent que havia marxat perquè no aguantava el soroll? A l'edifici vostre? Ah. No, és que era allà davant. Allà va tocar una senyora que va dir que havien marxat i uns altres que havien posat doble vidre a la finestra. No ho teniu davant que doneu darrere, no? Avui és un bon dia perquè veig que tenim la màquina aquesta en marxa i és per veure les vivendes que hi ha al costat d'això. Això es diu desarenadora, es diu la màquina aquesta. I és la que va amb aquella allà. Que va amb aquella d'allà, que és la irlandesa, i porta les pedres perquè la màquina aquesta és el que fa. Por donde circulan los peatones desde la Meridiana a la calle Trinchán. La queja es que por la noche, pese a la iluminación adicional que se ha puesto, los vecinos temen posibles atracos o agresiones. Calle Trinchán con Mallorca.
pantalla está bastante aminorado, pero a pesar de todo, los pisos elevados siguen oyendo este ruido ensordecedor durante todo el día. Este es el ruido detrás de la pantalla protectora para evitar que transmita este ruido que está por encima de los niveles habituales a las viviendas. El agua con bentoniza va a parar a estos depósitos y la fuerza de entrada hace que se salpique, que algunos vecinos de estas fincas se quejen de que hay un olor que les molesta y que notan carraspeo en la garganta. Com està la seva dona? D'allò que em va explicar que no es trobava bé pel vapor d'aigua aquest que sortia. Em va dir que no va dir vostè, era vostè, que la seva dona estava una mica fumuda, la de baix. Llavors era la Laia. Pot ser la Laia? Ai. Que em va explicar els problemes que tenien a conseqüència d'aquesta aigua que ve aquests dipòsits. La de baix devia ser, sí. L'aigua tela, la que tenim aquí. I el soroll què? Té que tenir la finestra tancada? El soroll és de la mà. Els grups electrògens aquests d'aquí baix. Sí, és aquesta, la vermella. La vermella aquesta, que fa molt de soroll. Fa molt soroll, clar. Ara està en marxa, Sí. No, allà buscant. A quina hora comencen? Normalment molt aproximadament. A les 9. Sí. I a quina hora acaben? Antes de les 9. No penso que les 10. 10 menys 10 de la nit. A l'hora de dinar paren, no? Per això? Bueno, no, ara no. A l'hora de dinar no paren. Ara penso que no paren. Sí, bueno, es que la máquina no pot parar, la máquina aquesta. Este depósito está tomado desde la vivienda de Mallorca 633. Desde esta ventana es la vista que hemos hecho del depósito que se arroja la ventanita y el agua.